Parlin d'aquells mons llunyans, de les espècies per catalogar, que ningú mai ha vist abans. Porti'm aquells marremots on els indicadors de profunditat diuen que és del valents baixar. Un fascicle setmanal. Soc l'home que busca El que sempre he volgut ser part d'una tripulació, perquè no hi ha colors i em fa dir que vull ser de gran. Jo ja els a tocar, sentir l'electrostàtic que hi ha al mar. Fer-hi sense haver-hi estat, veure els colors dels esculls de corall. Vostès que fan de jo xandall, confia en mi més avall. Jo amb vostè vull anar tan lluny que no hi arribi la ficció. Això? Monsieur Cousteau, perquè vostè els taurons no li fan por. Monsieur Cousteau. Monsieur Cousteau, a mi no em cal alta definició. Monsieur Cousteau.